A partir del 9 de maig, que vam fer el somni d'una nit d'estiu, vam començar a celebrar els 25 anys del nostre casal d'avis. Avui ha sigut la sardana, que ens feia molta il·lusió, d'arribar entre tots els que ballaven a 10.000 anys. Gairebé hi hem arribat i entre els que estaven mirant-ho, segur. El que passa que, esclar, no tots podien ballar, uns estaven inclús en cadira de rodes, però en fi... Estem contents perquè ha sigut una sardana molt bonica. Hem fet dos rotllanes, això al matí. I ara a la tarda doncs, hem fet el concert que també fem ja és de cada any, d'avis i nets, que l'interès és de tocar junts o intentar doncs, fer duets o tocar quatre mans. Aquest any també ens han fallat algunes persones, però... Ho farem també cada any, que a vegades hi ha amb altres instruments. Aquest any ha sigut piano, només. I al final hem cantat la coral Esclat de Germanor, que és la nostra coral dels avis. Doncs aquest any ens ha agradat també fer una sardana, ja que avui havíem ballat la sardana, s'ha recitat el vers de la sardana, i bueno, ha estat molt bé. I també el senyor Eduard Araujo, del Pentagrama, ens ha recitat una sèrie de poemes de Martí i Pol. Us amagueu ben amagats. De tot arreu us ploran anatemes. I sabent tot això, jo vinc i us dic i us pregunto quant de temps deixareu, més ben dit, deixarem que caigui damunt nostre la solemne justícia dels homes? No demano gran cosa. Poder parlar sense estrafer la veu, caminar sense crosses, fer l'amor sense haver de demanar permisos, escriure en un paper sense pautes, o bé, si sembla massa, escriure sense haver d'estrafer la veu, caminar sense pautes, parlar sense haver de demanar permisos, fer l'amor sense crosses, o bé, si sembla massa, fer l'amor sense haver d'estrafer la veu, escriure sense crosses, caminar sense haver de demanar permisos, poder parlar sense pautes. O bé, si sembla massa,